estan en vaga de fam, mentre que Josep Rull i Joaquim Forn en porten 4, en el seu cas. Des del primer moment es va crear una comissió al Col·legi de Metges per fer un seguiment acurat del cas. La formen facultatius, però també experts en bioètica i juristes. La comissió no atendrà directament aquests presos, sinó que assessorarà els metges de la presó de Lledoners que n'hauran de tenir cura. També els professionals de l'Hospital de Terrassa, en cas que algun dels vaguistes requereixi l'ingrés. I en aquesta comissió hi és Josep Tarés, és de fet el president de la comissió de seguiment de la vaga de fam dels presos independentistes. Bon dia i gràcies per ser aquí, senyor Tarés. Bon dia. Avui és, com dèiem, el setè dia i aquesta comissió els està donant aquest seguiment. Quin és l'estat físic passat 7 dies de vaga de fam? Entenc que hi ha un ventall de possibilitats relativament ampli, sí, però es poden començar ja a notar uns efectes importants per la salut? Perdoni, abans d'entrar en matèria, m'agradaria aclarir-li o aclarir, perquè vostè parla de comissió de seguiment, com si aquesta comissió estigués... En contacte directe. Com si estigués muntada per perseguir, per monitoritzar què estan fent els metges de la presó. Ni molt menys. És una comissió que ha creat el col·legi per donar suport. D'acord. Ens en direm comissió de suport. En els metges de la presó. I donar-los el suport des del punt de vista deontològic, fonamentalment. És un suport extern o tenen accés a l'interior de la presó i els vaguistes? No, accés a l'interior de la presó no en tenim cap en absolut. El que passa és que estem en contacte amb els metges de la presó, que tenen un protocol molt ben especificat i molt clar, i saben perfectament el que han de fer en cada circumstància. No sé quines són les últimes notícies que en té. Les últimes notícies que tinc jo són d'ahir al matí que de moment no s'ha generat cap problema important amb cap de les persones que estan en vaga de fam. Entre això en els paràmetres habituals i lògics, passats 6 dies avui 7? Sí, sobretot perquè, esclar, a veure, no és una vaga absoluta en el sentit que no és una vaga de líquids, és una vaga de sòlids, diríem, no? I aleshores poden prendre aigua i aigua amb una mica d'electrolits, o sigui, de minerals, que això, doncs, evita, perquè és que, si no, sí que estaríem ja en una situació de risc important, amb les vagues absolutes d'aliments i d'aigua, estaríem en una situació ja de risc en 7 dies. L'organisme no aguanta sense líquids tant temps. Però, d'aquesta altra manera, bé, la informació que jo en tenia d'ahir és que no s'havia creat cap problema ni seriós de salut en les persones que estan fent vaga, ni cap problema de gestió d'allà dintre. Poden mantenir una activitat normal? Això depèn de cada persona i depèn de l'estat de cada persona en el moment d'iniciar la vaga. Òbviament, la manca d'ingesta va provocant, a mesura que es va dilatant el temps, va provocant una atròfia muscular, una disminució del sucre circulant i, per tant, també una disminució dels dipòsits de sucre en forma de glucogen, que estan fonamentalment al fetge i al muscle. Aleshores, quan realment hi ha una... S'estima que hi ha una pèrdua de pes amb un ritme d'un mig quilo aproximadament diari. I quan aquesta pèrdua... Mig quilo al dia? Sí, aproximadament. Això és com a, diríem, com a... per regla general, no? I quan s'arriba amb una pèrdua de pes del 10%, aleshores ja és una situació de risc. Per tant, això ens situaria en 16 dies per una persona de 80 quilos que en perdi 8. Per tant, seria això, passades les 2 setmanes, que començaria a haver-hi aquests riscos importants per la salut? Sí, riscos. Sí, començaria a haver-hi riscos. De quin tipus podrien ser? Bueno, són riscos que són tant des del punt de vista metabòlic, perquè quan desapareixen els dipòsits o es gasten
els dipòsits de glicogen, que és l'energia. Aleshores, l'organisme comença a buscar energia en els greixos, per exemple, o en les proteïnes, en el muscle. I d'això se'n deriven uns metabòlits que canvien l'acidesa del mitjà. I això ja són trastorns metabòlics que realment poden donar problemes. Hi ha una circumstància que fa especial aquesta vaga de fam respecte a d'altres, que és que són presos els que l'estan protagonitzant i estan igualment obligats a anar al menjador, a les hores on hi ha els àpats. Això pot tenir algun efecte en el cos? El fet d'estar en un lloc on hi ha menjar, veuen i oloren menjar mentre estan en vaga de fam? Evidentment. Evidentment. Bueno, hi ha inclús qui ho ha qualificat com un... Que no ho veu comprensible, aquesta... Com una crueltat. Però el que passa és que, generalment, a veure, en aquesta situació, per el que jo entenc, en aquesta situació de persones privades de llibertat, vagues de fam en poden començar moltes cada dia. El problema és que fins que no passen 72 hores d'haver declarat aquella persona que vol fer una vaga de fam, no es considera que realment aquella vaga de fam va en sèrio. Aleshores, és possible que per aquest motiu, al principi de la vaga de fam, les persones allà hagin de fer la mateixa activitat que feien després, que feien abans. Ara, en el moment en què comença a haver-hi una pèrdua de pes notable, en el moment que comença a haver-hi una atròfia muscular, evidentment, aquestes persones no han de fer l'activitat habitual, no haurien de fer l'activitat habitual. Al contrari, s'aconsella fer menys activitat de la habitual. Estem parlant de persones que... Per no gastar energia ni calories. I són persones que superen els 50 anys d'edat. Entenc que això fa que tinguin unes circumstàncies particulars, no? Per això és molt difícil dir exactament què passarà el tercer dia, el quart dia, el cinquè dia, perquè cada persona reacciona d'una forma diferent en funció de l'estat en què comença la vaga. Sí, primer una reflexió general, després una pregunta pel doctor. Crec que no es pot deslligar el que parlàvem abans de la crisi constitucional de la situació dels presos que estan en vaga de fam per una qüestió que és que l'àrbitre d'aquesta Constitució, que és el Tribunal Constitucional, està exercint, segons les defenses, una dilació extraordinària de tots i cadascun dels recursos d'empara. Recordem, això el Carles ho sabrà millor, que ve del món del dret, però crec que de recursos d'empara al Tribunal Constitucional en casos de presó preventiva se'n accepten més aviat pocs a tràmit. En aquest cas se n'accepta tots. Sí, molt un 2%. No me n'han acceptat mai cap, tant així que no em presento mai cap. Doncs mira, va molt bé que diguis això per l'argument que volia desplegar, que és que si només se n'accepta un 1-2%, quina casualitat que en aquest cas sí que s'acceptin tots i que no es resolguin amb la prestància que hauria de ser. No pot ser que hi hagi recursos que portin un any sense resoldre en casos de pressió preventiva. Perquè, si em permets, aquí hi ha una cosa que és important que se sàpiga. Si no l'acceptessin, seria una decisió que es resol en 15 dies i t'obre la porta a Europa. A una instància superior. Aquí el truc, que es queixen els lletrats de la defensa amb raó, és que l'accepten, el qual d'entrada, quan t'accepten un recurs d'empara, dius que bé, si l'accepten és que entraran en el fons i potser em donarà la raó. Però aquí és pervers el truc, perquè a l'acceptar-lo te bloquegen l'accés a Europa. I no hi ha un termini per resoldre'l. Diu 30 dies, la llei. 30 dies? Sí, la llei també diu que les sentències es dictaran en 5 dies i jo espero sentències de fa 6 mesos. Sí, no, això és habitual. I hi ha recursos que s'han presentat, crec, des de fa més d'un any. Des de fa més d'un any, de fet, des de l'ingrés en presó preventiva de Jordi Sánchez i de Jordi Cuixart. Aquí vinc a dir també que a vegades és un partit que juga amb l'àrbitre comprat, si em permeteu el símil, que és molt simple, però hem vist pressions. Hi ha determinades personalitats del constitucionalisme polític actual que estan dient que això és una pressió inadmissible sobre el constitucional. Per mi el que és inadmissible és que una vicepresidenta del govern espanyol, com Soraya Sáenz de Santamaría, aquest any, al gener, pressionés en un cap de setmana a través de trucades al seu president per impedir la investidura de Carles Puigdemont. També per mi és inadmissible que el president del Tribunal Constitucional al seu moment fos un militant del PP, com és el cas de Pérez de los Cobos. I ara li volia fer una pregunta al doctor, una pregunta que és doble. La primera és si pot confirmar
perquè amb això hi ha informacions que han anat apareixent, si els presos que estan en vaga de fam estan obligats o ja han fet un document de voluntats anticipades, i, en segon cas, si aquesta vaga de fam té un termini de final en funció de la situació de salut dels presos. És a dir, si ells tenen clar que això és indefinit o si la situació de salut empitjora, tenen un termini marcat per acabar-la. Sí. Em consta que sí, que han fet un document de voluntats anticipades, però no és obligatori fer-lo, eh? No hi ha cap obligació. L'han fet. El que passa que és un document de voluntats anticipades que només té validesa en el moment en què aquestes persones hagin perdut la capacitat de decidir per elles mateixes. O sigui, en aquest moment allà està el document i ningú sap el que diu aquest document. La segona pregunta que em feia era... Sí, aquesta vaga s'ha definit com a indefinida. Em pregunto si, en el cas que la situació de salut empitjori, hi ha algun termini temporal per acabar-la. A veure, en principi no. En principi no. Jo no... A veure, no estic dintre de la ment de les persones. O sigui, no conec en absolut quina és la seva voluntat i quina serà la seva voluntat en un moment determinat. En tot cas, no ho han comunicat. Ben segur, en tot cas, no ho han comunicat. I ben segur que és obvi que en qualsevol moment poden canviar de parer i poden tirar enrere la vaga de fam en qualsevol moment. I això serà amb independència de que hagin aconseguit o no hagin aconseguit els seus objectius. Jo segur que poden... Jo hi ha una cosa que volia dir al voltant d'això que ha dit vostè del document de voluntat anticipada. Tenim jurisprudència, recordeu als anys 90 el Grapo, es varen posar en vaga de fam, dos van arribar a morir, llavors va haver una conseqüència tràgica, que és que arrel de la sentència del Constitucional i d'algun jutjat de vigilància penitenciària es va obligar a alimentar contra la seva voluntat, abans fins i tot de perdre la consciència, en aquells presos que estaven en vaga de fam. La conseqüència tràgica és que varen assassinar en el doctor Muñoz, doctor Muñoz de Zaragoza, que els va alimentar forçadament. Hi ha una fotografia realment colpidora, no sé si la recordeu, que és el de Juana Chaos, un altre pres d'ETA que es va posar en vaga de fam, alimentat a la força, emmanillat en el llit. Per què? Perquè és molt diferent que una persona es posi vaga de fam a casa seu. Jo em puc posar vaga de fam a casa meu i no podran venir-me a alimentar forçadament. En canvi, quan una persona està sota la tutela de l'administració pública, en aquest cas un pres, l'administració té l'obligació de vetllar per la teva salut, inclús, fins i tot, contra la teva pròpia voluntat. Imaginem-nos que un pres es vol suïcidar. Òbviament, la seva voluntat és morir, però el que no permetrà la institució penitenciària és que ho faci, i si pot, ho evitarà. Tant és així que, si no ho evita, puguem-t'ho evitar, inclús penalment podria ser acusat d'auxili al suïcidi o administrativament, tantes vegades ha passat, haver-hi sentències que condemnessin a indemnitzar. De totes maneres, jo crec que aquests... A veure, tots estem parlant dels anys 90. Sí, la sentència és del 90. I als anys 90 no hi havia encara la llei d'autonomia de les persones de 2000 aquí a Catalunya i la de 2002 de l'Estat. I aleshores aquí hi ha realment una controvèrsia entre aquesta situació que vostè està dient i la llei d'autonomia de les persones, que diu claríssimament que a una persona no se li pot administrar ni cap tractament ni cap cuidado que ella no accepti. Sí, però està en l'àmbit penitenciari. Aquest jo crec que és el gran matís. Aleshores, aquí està el conflicte que es pot generar. El conflicte que pot tenir el metge, que té uns codis de deontologia claríssims, un conveni de Malta revisat l'any 2017 a Chicago, que també ho diu claríssim, que a cap persona estigui o no estigui allí privada de llibertat, se la pot nutrir o se la pot alimentar en contra de la seva voluntat. Jo estic més d'acord amb vostè. Aquí hi ha... Sí, sí. Bueno, doncs, aquesta és una de les qüestions per les quals el Col·legi de Metges ha creat aquesta comissió, i no s'ha de descartar, que en un moment determinat pot donar empara
en aquests conflictes que es poden crear. I no es pot descartar que es canviï la jurisprudència, perquè això també és així. Però jo ho dic perquè és l'únic antecedent que tenim. Aquí tenim un avantatge en aquest sentit, i és que l'equip mèdic de la presó no depèn del Ministeri de Justícia, depèn del Ministeri de Sanitat. És un equip d'assistència primària que depèn de l'ICS. Per tant, aquí aquesta doble lealtat que pot haver-hi, com per exemple a Guantánamo, amb els metges militars, què eren abans, militar que metge o metge que militar? No? Aquesta doble lealtat, que pot ser molt, molt conflictiva, aquí no es donaria, perquè els metges de la presó són metges de la Conselleria de Sanitat. Però com que ordenaria, el problema és que això ho ordenaria un jutge, i llavors aquí estem ja davant d'una superioritat que la que no et pots negar a fer cas. Doncs podem parlar ara amb un altre... Però de totes maneres hi ha el recurs de l'objecció de consciència. Efectivament. Que tenen tots els metges. I ara en podem parlar amb un altre, és Felip Ramis. Ell va atendre el professor de català i activista mallorquí Jaume Sastre, que l'any 2014 va estar 41 dies en vaga de fam. Sastre protestava per la llei del govern balear, llavors presidit per Bauzà, que estenia el trilingüisme a les escoles i instituts de les Illes i que va tenir una forta contestació en la comunitat educativa. Senyor Felip Ramis, bon dia i gràcies per atendre'ns. Bon dia. Jaume Sastre, com dèiem, va estar més de 40 dies en vaga de fam. Un parell de dies abans que ho deixés, que renunciés, vostè ja li va recomanar que ho fes. Per què? Bueno, li vaig recomanar que ho fes perquè ja estem posant uns límits certament perillosos, però no li vaig recomanar, però no li vaig exigir, perquè veia que el pacient, que en aquest cas el visionant, està en bones condicions i que les seves constants i tals estaven bé. De 41 dies jo estic disposat a suportar-lo, donar-li suport, sempre i quan la seva decisió i el seu estat psíquic ens ho permetia. Quin era el seu estat de salut en el moment de deixar-ho? Quants quilos havia perdut i havia tingut alguna seqüela pel que fa a òrgans interns, etc? No, havia perdut, com ha dit el doctor col·legui que parlava abans, un mig quilo cada dia. Havia perdut uns 21-22 quilos. Però era una persona que tenia una complexió forta i en el seu cas se'l podia permetre. Una altra persona més feble, la Constitució, no hauria estat possible. Més enllà d'això, no va tenir cap altra seqüela destacable, important? No, al contrari. Trobava molt bé, en bon estat d'ànim, d'una activitat mínima de reunions amb la gent que anava donant de suport. Ara això sí, activitat física, la mínima possible. Després es va recuperar completament i amb rapidesa, com va tenir aliments. Va ser molt, molt emotiu la primera cullerada de sopa que va a la boca i es va fer com una festa, un petit comitè, no? Content que acabés bé la vaga de fam. I la recuperació, per tant, va ser qüestió de dies, entenc? O setmanes? La recuperació va ser fulgurant perquè havia estat una vaga de fam ben pensada i fet en consciència, ja li dic, que ell tenia una constitució robusta. Vostè què en va treure d'aquella experiència? Donaria algun consell als metges que ara estan en aquesta comissió de suport? Bueno, jo, per donar consells, nosaltres donem més consells als malalts que als metges. Jo crec que l'equip mèdic que tenen els presos és extraordinari. I ells saben, amb qui els coneixen personalment els presos, i després del que he sentit de les declaracions del col·legui que ha parlat abans, doncs que estan en molt bones mans. Vull dir que no se m'acut... Jo sé que seran prudents i valents, doncs. Senyor Terès, no sé si li vol transmetre algun dubte, alguna reflexió. No, en absolut. El senyor Ramis. Al contrari, el felicito per la feina que va fer en aquest cas concret. Igualment, estic content de la sentit de la seva exposició. Molt bé. Olga. Sí, no sé si és tant una pregunta pel doctor Ramis, que entenc que també, perquè ha fet una reflexió que em sembla interessant i que té a veure possiblement també amb la decisió que han pres els polítics. Deia el doctor Ramis, bé, es va recuperar ràpidament.
perquè era una vaga de fam ben pensada i feta amb consciència, és a dir, molt meditada. I jo crec que li vull preguntar primer, i després faré una reflexió, si em deixo molt curteta, però li vull preguntar primer al doctor Ramis si això és fonamental, és a dir, el fet d'haver sopesat, de saber que la fas a consciència, que ha estat meditada, que és una decisió en ferm, i això també és fonamental a l'hora de l'èxit, tant de la vaga de fam com de la recuperació, quan aquesta arriba al seu punt i final, doctor. Sí, això... Vostè, pràcticament, la mateixa pregunta que em fa ja ha anat responent. Vull dir que la situació no és la mateixa, perquè tot i que el senyor Sastre estava dins d'un ambient familiar i de companys i ben atents moralment, no, la situació no és la mateixa, atès que estem parlant de gent empresonada. Vull dir que les coses canvien, però així tot... No vol dir que no es puguin fer les coses amb intel·ligència i seny mèdic, no? Sí, i després, si em deixeu, volia fer una reflexió curta, breu, però jo crec que una mica contundent respecte al que significa aquesta vaga de fam. Primer vull manifestar el meu rebuig absolut, i hem començat aquest programa i aquests matins parlant precisament d'alguns dels actes que tenien lloc ahir, d'alguna de les manifestacions, contramanifestacions. Jo, sincerament, crec que s'ha de tenir una certa perversitat i una manca d'humanitat important per parlar d'operació biquini quan algú s'està sotmetent a una vaga de fam, qui sigui quina sigui la teva discrepància ideològica o política amb aquelles persones. I ho vull manifestar perquè és cert que de la mateixa forma que de vegades no ens sentim representats doncs, per la gent independentista, pels moviments independentistes, els que no ho som, certament tampoc ens sentim representats per aquesta forma de fer i per aquesta forma de dir que està llunyana, molt llunyana, a qualsevol principi d'humanitat. I un cop dit això, vull afegir alguna de les paraules que escrivia en Jordi Sánchez abans de fer l'inici d'aquesta vaga de fam, per subscriure-les i per manifestar que sí, que a mi em sembla que s'ha de ser... molt valent per començar una vaga de fam i s'ha de ser molt valent per no començar una vaga de fam. És a dir, amb dues decisions em sembla que han de tenir un punt de coherència i de convicció molt important com per tenir-les en compte les dues. No? Per tant, crec que tan valent és aquell polític que ha decidit manifestar d'aquesta forma el seu rebuig com aquell que ha decidit no fer-ho per les circumstàncies que siguin personals, de salut, i que per tant el respecte ha de ser absolutament global. I després, evidentment, jo crec que la vaga de fam tindrà un final i crec que no es pot allargar o no es pot portar fins a les últimes conseqüències una reivindicació com aquesta, que s'ha de portar d'altres terrenys, especialment perquè si corre perill la vida d'una persona, doncs mai puc estar d'acord amb que arribi fins al final i, per tant, espero i desitjo que així sigui i que arribi fins al final. Insisteixo, faig aquest missatge des de la discrepància política que representen les persones que estan a presó i crec que és important també fer-lo des d'aquest cantó o des d'aquest punt de vista, primer per evitar allò de la confrontació que parlàvem, allò de les provocacions que parlàvem al començar aquest programa, allò dels bàndols, allò del no poder estar d'acord amb persones que pensen de forma diferent simplement perquè pensen de forma diferent, no. Aquí hi ha més coses, a part de la ideologia política, hi ha més aspectes que s'han de tenir en compte, i crec que seria bo que a partir d'ara aquells que pensem d'una forma políticament parlant, aquells que pensem d'una altra, trobem uns punts d'unió que són claus i fonamentals i que sí que són unes línies vermelles que no haurien de traspassar ni els uns ni els altres. I aquest crec que és un d'ells i que s'ha de dir que s'ha de dir ben alt, a més, perquè si no entrem també en un terreny perillós, no? Quan algú diu que és una operació biquini i altres l'aplaudeixen o callen sense més, perquè, bueno, com no són dels meus o com jo no sóc independentista, doncs, bueno, això que he dit és una borrada, però jo no dic res. Crec que, en certa forma, el que estem és recolzant aquestes manifestacions que, insisteixo, són absolutament deplorables. Referent a aquesta vaga de fam que avui, com dèiem, arriba al setè dia, en el cas de Jordi Sánchez i Jordi Turull, el quart en el cas de Josep Rull i Joaquim Forn. Volia agrair que ens hagi atès per via telefònica Felip Ramis des de Palma. Moltes gràcies. Gràcies. Que tingui bon dia. Adéu. I també les gràcies a Josep Terès, que ha vingut aquí al plató de matins. I li he preguntat al començament si tenia algun tipus d'accés a l'interior de la presó. M'ha dit que no, però no sé si tenen previst algú de la comissió de visitar els peus que estan en vaga de fam. Forma part de la comissió
una doctora que és la directora sectorial de l'ICS i que té el seu càrrec aquest equip d'assistència primària, que són els de Lledoners. De Lledoners. Per tant, ella és qui pot tenir l'accés directe. I ella forma part de la comissió. Senyor Josep Terès, que és president de la Comissió de Deontologia del Col·legi de Metges, gràcies per venir avui als matins de TV3. Gràcies, és el moment de fer una petita pausa.